Moltes gràcies, Verònica, per la teva exposició i per la comprensió de temps, que és el que ens falla en aquest moment. Però ha valgut la pena. Bé, ara encetem el torn de preguntes. Jo potser per començar voldria dir una mica amb les quatre idees que m'he quedat de totes les presentacions, que serien, i per aquesta línia voldria preguntar als ponents, que seria, d'una banda, la necessitat d'evolució, que això no ens ho treu ningú, que hem de tirar endavant, que potser estem allò una mica davant d'un abisme, però ens hi hem de tirar. La necessitat de cooperar a diferents nivells i amb diferents institucions, amb els guanys i les pèrdues que això significa. Com deia en Lluís, no tots són guanys. També hi ha pèrdues, però s'han d'assumir. Que cal una complicitat entre els professionals compromesos i les institucions a les que pertanyen, i que sense aquesta complicitat i aquest treball conjunt sempre hi ha una pota de la taula que fallaria, i la imprescindibilitat de tenir una visibilitat i una facilitació d'informació, serveis i eines. Sobre aquests punts m'agradaria també, doncs, que els ponents ens insistissin una mica, i llavors que el públic fes preguntes, que suposo que tothom en té alguna a punt. No hi ha ningú? No hi ha preguntes? Jo el que volia comentar és que el cas de Revisalut, per exemple, que ara ha sigut un exemple, és un cas clar de com algunes coses, a vegades, les tendències a la cooperació estan marcades per tendències profundes, perquè és, nosaltres que som bibliotecaris i sabem que el pes de la temàtica o del territori han sigut dos eixos constants. Al segle XIX, la cooperació es comença a establir per el que sembla que és lògic, que és la fabricació de bibliografies especialitzades, i acaba que això és el que fa la FIT amb l'Outlet i la Fontaine, i en canvi una mica el gran objectiu de tenir el catàleg col·lectiu de tot el que es publica no es fa per la via de la temàtica, sinó per la via de del territori. Territori i especialització, quan parles de cooperació, és una constant que es belluga i es va remenant a tots els països. I de les coses que a mi, dels sistemes bibliotecaris que a mi m'han agradat més, és un que tenen a Minnesota. Minnesota tenen, doncs, clar, són estats, però no van de rics, però no perquè siguin... Jo una de les coses que vaig descobrir amb la cooperació és que no es cooperen... Jo sempre havia pensat que la cooperació era un instrument dels pobres, i al final acabes veient que són els països rics i ben organitzats els que cooperen més. A Minnesota tenen unes cinc xarxes de biblioteques que llavors s'interrelacionen entre elles per finalment fer una xarxa de xarxes. Que jo, llavors, si aquestes cinc xarxes són les biblioteques de salut o les escolars o les tal, això una mica és igual, penso jo, i quan dic igual vull dir a nivell mundial, a nivell de cada lloc has de veure quina és la solució millor. Jo, com vull dir, el vostre cas és un cas clar en el que, per exemple, i no casualment Espanya ha funcionat així, Anglaterra és així també, i potser per això en el vostre cas és així, i en el que, diguem-ne, la xarxa temàtica quasi diria ha tingut més importància que la xarxa territorial. Altres casos és diferent també per tradicions diferents, però en tot cas és un cas interessant. Jo el que trobo curiós és que això es produeix avui en la construcció de la biblioteca digital universal. O sigui, quan avui parlem de recollir la informació, posar-la en accés obert, amb dipòsits o amb repositoris, està passant una mica el mateix. Com es farà això? Si es recollirà tota la producció científica amb repositoris temàtics o si es farà amb repositoris institucionals que són territorials? És una curiositat de veure-ho aquí tan clar en el vostre cas. Jo crec que tens molta raó, i l'important és col·laborar i com es fa.
Crec que, Cristóbal, que no t'hem fet preguntes, però estem citant molt, és dir, mos has impactat. Cristóbal ha donat uns elements i algun tuit he fet al respecte. En la meva opinió, l'usuari és molt important i els usuaris sí són distints en les especialitats. Les necessitats que tenen en el cas de Revisalut, per dir la xarxa nostra, però podia xerrar de la biblioteca virtual nostra de salut, són molt específiques. Tenim el repositori nosaltres fet, també Catalunya també el t'ha fet, i el que estem dient en això és que farem segurament un repositori de repositoris, és a dir, en el que n'hi ha, però sí que és cert que tenim tipologies documentals que no estan descrites en biblioteconomia i que tenim que donar-li una eixida i que costa inclús recuperar-les perquè les bases de dades s'arreplegen, pues pot ser com articles, és el major que tinc. Estic pensant en documents de consens. Documents de consens en salut són importantíssims i fins i tot són per avaluar. I després tenim altres... el que utilitzen molt és informàtics. Jo tinc que dir que en la Biblioteca Virtual de Salut d'Andalusia tenim informàtics en plantilla, és a dir, tenim dos documentalistes, dos gestors i dos informàtics i servidora que con la del xiste del loro, que no saben què fa però li diuen, és de més, li diuen jefa, no? Set persones som els que estem fent-ho, tots debidament tuneados, és a dir, tots estem xerrant, han fet documentacions informàtics, els gestors també, i estem xerrant en el mateix idioma. Però és cert que els certs documents, com sabeu, i no estic referint-me a la història clínica soles, que això està solucionat i tot sabeu, però documents dels hospitals composen el poder estar en obert i no, a banda dels temes legals, n'hi ha altres considerants que tenim que tindre. Per tant, aquesta és una variabilitat, una resposta, com estic dient, en els productes POC, ells volen això, els té igual on està publicat, volen una resposta en aquest moment quan estan fent l'acte clínic o quan estan fent la recerca i tot això. Llavors, és més fàcil que diguem que mos unim, perquè la setmana passada vaig dir, jo no crec que els metges d'Andalusia siguin distints dels metges de Catalunya en quant a necessitats. Llavors, de manera natural, anem enjuntant-nos. I la informació que nosaltres donem, des de logo, a la ciutadania, solem utilitzar ciutadania, no solem utilitzar malalts, perquè tots els malalts són ciutadans, i no tots els ciutadans esperen que siguin malalts, però bueno, poden treballar en associacions de malalts, etc. També és una informació específica, l'únic que li volem dir és que allò que trobes en les biblioteques virtuals està baix el paraigües i està garantit, no és Google, Sant Google no està dient totes les coses. Per tant, és interessant, però sí que està marcant això. I fixa't per lo que es dia, i en això acaba ja, per lo que es dia Cristóbal, que m'he presentat una nota quan estava estudiant, has xerrat molt bé de la Library of Congress com a Biblioteca Nacional, Biblioteca del tal i tal, i en seguida m'he vingut, que després tu també l'has citat, jo dic, fixa't si està tan poc clar, no?, que puguen classificar d'esta manera, encara que als bibliotecaris ens agrada molt classificar d'una manera o altra, perquè en Estats Units n'hi ha una altra biblioteca nacional, que és la National Library of Medicine, que és un NIH, un institut de salut exactament igual que els altres instituts de recerca, té aquest tractament i de fet pues, posen en obert Medline, que és PubMed, més o menys, no és exacte, per l'ordre que dona Al Gore quan és vicepresident de dir tot allò que es faça en diners públics en els NIH, que són que depenen a més de l'exèrcit, però que és així, té que estar en obert i per això existeix PubMed. Però fins això és, crec que anem a coses especialitzades igual sense poder-les classificar. No sé si estic dient, és el que jo pense. Nosotros tenemos la experiencia que tenemos en la red IDEA, es una experiencia más complicada y más, yo sé, más de cuerpo a cuerpo, ¿no? Nosotros hemos intentado llevar a cabo una serie de proyectos y hemos chocado, en algún momento hemos chocado con las competencias de las diferentes administraciones, ¿no? El Consorcio de Biblioteca Universitaria de Andalucía al principio no dejaba hacer nada con ellos. Ellos tenían su independencia, ellos eran los mejores y nosotros éramos como unos nuevos en el tema este, ¿no? Entonces, ahora actualmente sí han empezado a participar en el catálogo colectivo,
préstamos interbibliotecarios, convenios de cooperación, están haciendo cosas, ¿no? En el tema de las bibliotecas que dependen de administraciones locales, también hemos chocado con ellas. El tema de la orden de personal, por ejemplo, ¿no? Cuando ya nos metemos a tratar cómo debe ser el personal de cada biblioteca, las funciones, preparación que debe tener, nos dicen que no, que ellos son los que tienen que dar las claves de su personal, que no podemos meternos, la Junta de Andalucía no es competente para meterse en el tema de las bibliotecas que dependen de ayuntamientos o diputaciones provinciales, que hay bastantes que son bibliotecas especializadas. Y eso contrasta con el personal que hay en la biblioteca, los bibliotecarios de esas bibliotecas municipales, de esas bibliotecas universitarias, sí desean la colaboración. De hecho, ellos fueron, digamos, el germen de la reidea, ¿no? Ellos participaron desde un principio en todo lo que era los proyectos de la red, desde el reglamento, dicho antes, portal, activos digitales, orden de personal. Eso es lo que nosotros encontramos. Por un lado, lo que los bibliotecarios, las personas quieren, y lo que las instituciones nos dejan hacer, que es lo que estamos continuamente chocando. Lo que pasa es que también actualmente, con el tema de la crisis económica, pues se están haciendo más cosas en común entre instituciones públicas, pero de diferentes administraciones.